Hola, em dic Helena i avui hem fet la passejada amb la plataforma Stop Karting per conèixer la natura de l'indret amenaçat que volíem fer el karting. Soc Àngela Romeu, soc mestra jardinera i imparteixo classes de producció de planta a l'Institut Rovira i Tudurí de Barcelona, l'Escola de Jardineria. Soc Fidela Frutos, presidenta de l'associació Plataforma Stop Karting, una plataforma que està, diguem-ne, abarca tres municipis, Cardedeu, Llinars i Sant Antoni. Ens vam crear el 2009-2010 justament perquè no estàvem d'acord en l'emplaçament d'aquest circuit de karting internacional que es vol fer en el municipi de Llinars, però a frec de Cardedeu. Quan acabem i continuem cap endavant... Què ens hem plantejat en aquesta sortida pel que té a veure amb el tema de la flora? No ens hem centrat només en el tema del bosc, sinó també en el tema dels conreus i en el tema dels espais, diguem-ne, que envolten els conreus. No hem d'oblidar que justament el terreny on s'ha d'edificar o es pretenia construir aquest càrting és un camp de conreu. Però tot el que seran els accessos i tot el seu entorn és un entorn encara natural. Aquest indret on es vol situar el càrting internacional és d'una gran vàlua paisatgística, forma part d'aquesta estructura, d'aquest mosaic típic vallesà, és a dir, on es conjuminen els conreus i els boscos, i és una franja important, petita però és important, d'espai obert entre el municipi, entre els tres municipis, bàsicament, però sobretot entre Llinars del Vallès i Cardedeu. I creiem que és una bona elecció que va fer en el seu moment el planejament de Llinars del Vallès, quan es va aprovar el 2003, de mantenir aquesta zona lliure per evitar que els dos pobles acabessin creixent i fent un sol poble. És tot un món, això dels ocellets. A nivell d'abelles, avui hem après que, ostres, que no només hi ha 3 o 4, no? Coneixem l'abella, l'abellot, el borinot i no què va, hi ha més de 100 espècies. Avui mateix hem trobat 5 o 6 gèneres diferents, hem trobat nius d'abelles fets al terra, o sigui que realment aquí hi ha molta vidilla. Hem trobat una petjada de teixó aquí mateix, unes petjades de teixó i unes petjades de guineu, però en realitat hi ha fins a una vintena d'espècies de mamífers que podrien estar habitant aquests espais. El que passa és que no els veiem perquè la majoria són crepusculars, nocturns, i altres també van per galeries i no els veiem, però sí que hi són i sí que necessiten aquests espais per viure. Però aquests forats hi ha abelles. Hi ha una abella. Aquí, per exemple, jo faig de pol·linitzador, arribo... Veus que de surt? Hem arribat a veure que hi ha tal diversitat en tan poquet tros que considerem que és imprescindible conservar-la. Perdre això seria realment perdre un pulmó, perdre un espai amable i perdre també la possibilitat de ser una mica més humans. I així s'aprèn una mica també.